Són uns 50.000 els vehicles de lloguer que hi ha durant tot l'any a les illes. En temporada alta, però, aquesta xifra es duplica i enguany també. Els pròxims mesos hi tornarà a haver més de 100.000 cotxes a l'abast dels turistes, segons dades de l'Agrupació Empresarial de Lloguer de Vehicles. Això no vol dir, però, que estiguin tots en circulació. El gener fins al mes de juny, que hi ha un 40% que està aturat pràcticament, no? O sigui, estem fent feina amb un 60% pràcticament de la flota. Ara ja, quan ja entrant dins juliol i sobretot el mes d'agost, pràcticament es fa feina al 100%. En els darrers anys, però, no fa falta s'ample més de juliol o agost perquè la sensació de saturació a les carreteres torni a aparèixer. El nou pla de mobilitat que el govern tindrà enllestit aquest mateix mes de juny pretén reduir fins al 34% els desplaçaments dels residents en vehicle privat i augmentar fins al 15% l'ús del transport públic. I en aquest sentit, la patronal del lloguer de vehicles demana més valentia a l'hora de prendre mesures. Duim 10 anys de retras sense infraestructura, o sigui que van fer infraestructures fa 15 anys per 10 anys siguents i s'havia de fer per 40 anys siguents, no? Però també fa autocrítica. AEVAP acaba de firmar un codi de bones pràctiques per evitar situacions com aquesta. Anuncis a webs especialitzades on el preu del lloguer del cotxe no arriba a l'euro per dia. Un preu adverteix irreal perquè al final el client n'acaba pagant molt més.